que la plataforma Menorca diu no, del GOP i de totes aquelles persones que van donar suport a la manifestació des passat 2 de setembre o que s'han mostrat favorables a aquesta iniciativa, agraeixo aquesta oportunitat d'intervenir en el pla municipal per tractar la problemàtica de les prospeccions petrolieres. Els arguments de rebuig d'aquestes prospeccions a la mar Mediterrània es plantegen des de diferents aspectes. Des de la vessant ambiental, perquè les fortíssimes ones sísmiques es produeixen durant la primera fase de recerca, superiors en intensitat a una, a la mateixa bomba atòmica, tenen ja demostrats efectes negatius molt importants sobre la flora i la fauna marina, com consta en diversos informes científics. I perquè les perforacions de petroli saben que representen també un perill latent per al paisatge de les nostres costes. També des del punt de vista econòmic ha rebut crítiques, perquè signifiquen augmentar la dependència de combustibles fòssils, que només afavoriran, en tot cas, els beneficis de les indústries concessionàries, amb moltes probabilitats que ho facin a costa del sector turístic i pesquer. No és lògic continuar apostant per surts de combustibles contaminants i tenir frenat l'aprofitament de les energies renovables. Així mateix, moltes persones creuen també que els projectes en qüestió representen una amenaça per la identitat cultural pròpia de la Mediterrània, que entenem incompatible amb la posada en marxa d'extraccions petrolíferes a l'entorn marí proper. Considerem que la població de Menorca i de la resta de territoris que li són pròxims han de treballar de manera unida per fer front a unes iniciatives que ens costa que són impulsades per corporacions molt poderoses. Aquesta unitat ha de ser no només social, sinó també política i administrativa. Per aquests motius, demanem a les institucions públiques que assumin a la petició per declarar la mar Mediterrània zona lliure de prospeccions petrolieres. Gràcies. Moltes gràcies, Miret Sastre. Crec que s'ha manifestat abans que tots estem d'acord amb aquest punt, però jo vull només destacar dues coses. Una és destacar i recordar que és possible la participació directa en els plens a partir del reglament de participació ciutadana. És possible i és desitjable, perquè si no ho fem així no aconseguirem avançar cap a una societat millor. I segon, l'esperança amb aquest futur encarnat per aquests joves que se mouen activament per tal de garantir que aquesta sostenibilitat tan desitjada sigui un fet el més pres possible. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Gràcies. Arribem al darrer punt.